Avui a l'entrevista del Primera Columna ens acompanyen dos membres de la Marea Blanca. D'una banda tenim a Carme Valls, bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. I també a Miquel Franc, també benvingut. Bon dia. Novament a Canal 21, a Primera Columna. Gràcies. Són aquí perquè han convocat una assemblea informativa el proper dissabte, en este cas a la Biblioteca Mercè Lleixa de Roquetes. És una assemblea informativa i la constitució de la plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Per què han decidit convocar este acte? Què és el que s'ha portat a fer esta convocatòria? Pues bueno, hem començat a fer el treball en Marea Blanca, però hem decidit donar un impuls i crear una plataforma per a que tothom se pugui adherir, siguin particulars, entitats, associacions, perquè pensem que és una cosa que ens toca a tots. I hem d'estar-hi tots i hem de lluitar per això. Sí, lo fet és que després d'haver presentat les diferents entitats, col·legis oficials, al ple de Tortosa, la moció que es va presentar demanant un hospital, és evident que repassant quins col·legis ho han fet, li dona aquí una fortalesa a la necessitat d'apoyar i tirar-nos a crear aquesta plataforma, perquè ells, com a col·legis, començant pel Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, el Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Tarragona, el Col·legi d'Aparelladors Arquitectes Tècnics, Enginyers i Edificacions de les Terres de l'Ebre, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, Demarcació de l'Ebre, Col·legi Graduats Socials de Tarragona, Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Tarragona, Col·legi d'Educadors i Educadores Socials de Catalunya, Col·legi d'Advocats i Abogades de Tortosa, Col·legi Fisioterapèutics de Catalunya, Col·legi Professional d'Activitat Física i l'Esport, Col·legi Professional Delegació de Tarragona al Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, Delegació de Terres de l'Ebre al Col·legi de Treball Social de Catalunya. Això és evident que estan aquesta gent partint ja dels propis metges que ells te diuen que necessiten un nou hospital. El que no podem fer la gent de les Terres de l'Ebre és no ficar-nos al costat. I per això hem cregut que una manera de fer-ho és crear una plataforma d'entitats, de gent, de tot el que vulguin, i això ho farem a partir d'aquest dissabte a la presentació de l'acte que, com has dit, se farà a Roquetes. De tothom que es vulgui sumar, no?, en aquest sí. Moviment correcte. Social, transversal, per la construcció d'un nou hospital, perquè hem de recordar que hi ha l'opció d'ampliar l'Hospital de Tortosa Verde de la Cinta i que, en canvi, els professionals, aquests col·legis professionals, han demanat, a través d'una moció que es va presentar a l'Ajuntament de Tortosa, la construcció d'un nou hospital, recuperant aquella idea de que s'havia de construir un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Per què considereu que l'ampliació projectada de l'actual Hospital Verge de la Cinta no és la solució? És que hi ha problemes que no se solucionen en l'ampliació, com l'aparcament, l'accés fàcil per a tothom. És que aquests problemes en l'ampliació no se solucionen. Que fa des de l'any 1976 que es va fer a l'hospital, el que s'ha fet és anar parxejant, anar fent ampliacions, anar fent ampliacions, i la veritat és que tal, o sigui, si jo, que sóc usuari, vaig allà dalt i miro com està tot allò, que ja no hi cap res, és evident que qualsevol acció que es vagi fent en aquest sentit, és que no hi ha lloc, no hi ha puesto i és una mala inversió. Per tant, si els metges, que són els principals actors, t'estan dient que allí no poden, per donar un servei de qualitat que requereix aquestes Terres de l'Ebre en quant a salut, doncs és evident que han d'anar a un altre lloc. No estem dient que el que s'hagi de fer allà dalt, com ara les millores que s'hagin de fer i tal, no es facin, això no ho diem, perquè és evident que si s'ha de fer un nou hospital requereix temps, anys. Però el que nosaltres estem dient és que se faci alguna cosa, cosa que ara ni pressupostos de la Generalitat ni cap lloc, ningú diu res. Ningú renega a que no es faci un hospital. Però no hi ha cap evidència que ens porti a creure que esta vegada sí se farà. I llavors, clar, no veiem que repeteixo, que no ens oposem a que es faci, al contrari. Tot el d'allà dalt s'ha anat millorant, perquè els usuaris han de seguir anant-hi, i per tant necessitem una medicina dels temps actuals i no es pot parar, però això no vol dir
de que no hem de treballar el que nosaltres pensem que en un futur necessitem. I això requereix temps, però s'ha de començar ja. Durant aquestes setmanes, per preparar en part també aquesta assemblea informativa, us heu anat reunint, no?, en diferents representants polítics per a saber quina és la situació actual d'aquests projectes. Quina impressió n'heu extret d'aquestes reunions? La impressió és que segons paraules dels responsables d'aquesta zona, ens diuen que el conseller mateix no ha dit que no. ¿Vale? Però és que tampoc ha dit que sí. ¿Vale? Llavors, clar, aquí puedo prometer y prometo, per favor, ja no. ¿Vale? Llavors, volem veure gestos, i els gestos comencen per dir, en este pressupost de la Generalitat hi ha una partida que es diu hi haurà un estudi per buscar uns terrenys adequats per a un futur hospital. I ja veus que hi ha un gest, però és que no l'hi ha. ¿Vale? I ara s'està parlant de que, bueno, que a la millor les aportacions d'Europa que vindran, que tots ara ens pensem que els diners surten, però bueno, que a la millor d'allí podria, no podria, a la millor no. Vale? Necessitem fets, no necessitem fum. Entenem? Això no és un tema polític, això és un tema de territori, de les persones que volem la sanitat igual que a Tarragona, que a Barcelona, que en sigui, que estan fent hospitals, vale? I en canvi aquí, a Terres de l'Ebre, res de res. Ens parxegen i ens estan, ja et dic, venent, que ja et dic, no diuen no, però tampoc diuen sí. I el més important, no hi ha cap gest. I llavors el que voldríem nosaltres és veure un gest. O sigui, queda clar que nosaltres la creació d'aquesta plataforma no és per anar en contra o fer política o tal, això no és la nostra fita. Nosaltres, mira, el cas és, no té res de llocs, però el cas de Xavi en el Barça, vale? Que ha generat il·lusió. Vale? La plataforma que volem fer, generar il·lusió en la gent de les Terres de l'Ebre, que s'impliqui en tots per a facilitar llavors tot aquest grup a les entitats que són les que han de prendre les decisions, en aquest cas la Generalitat, i des d'aquí pues, us serveix, bueno, l'alcaldessa, el delegat de Salut, qui siguin, tota aquesta gent, són els que ens han de portar tot aquest volum de gent implicada, portar-ho pues, al Parlament, en sigui, per a dir, senyors, les Terres de l'Ebre, aquests 180.000 habitants que hi ha, exigeixen un hospital nou. I això és el que volem fer nosaltres, transmetre aquesta il·lusió que Xavi està transmetent al Barça tal com està, no? Carme, aquesta voluntat o aquesta reivindicació de la necessitat de fer un nou hospital predomina entre els treballadors de la sanitat. Quin és el sentiment? Sí, clar, jo soc treballadora de l'hospital i sí, clar que predomina. Perquè veus que hi ha necessitat, perquè sí que es van fent coses noves, estan ampliant urgències, que molt bé, però clar, l'espai és el que hi ha. I sí que tots tens ganes de que es porti qualitat, de que es porti més personal, clar, més recursos. Ens ho mereixem, el territori s'ho mereix. I suposo que entre els polítics que heu parlat també, no? La majoria, qui es nega a fer un nou hospital, no? A tindre un nou hospital, no? No, ningú. On és el problema, per tant? Pues a la dotació econòmica, i se suposa que és que ells se deuen als responsables màxims dels partits i llavors en funció del que tinguin, que han de disposar, pues primer què és? El primer és el vot. On hi ha més vots? Pues a Barcelona, a Tarragona, és normal. I aquí, poc vot. Per tant, el pes, a l'hora de repartir el pastel, se'l reparteixen ells. Perquè, bueno, l'egoisme que té el vot de cara als partits polítics. Llavors, clar, o aquí en aquestes terres tots ens ajuntem d'esta vegada, i ja dic, partits polítics, entitats, gent, tots, perquè és una qüestió importantíssima de pes en aquest sentit que són poca gent,
i per tant hem d'anar més que mai units de cara a fer entendre que per dignitat ens hem de fer cas. I per dignitat, perquè ja portem del 2011, quan ja es va fer lo de la farinera, terrenys, lletreros, allí estava el tripartit, tres partits, o sigui que... És que no diuen que no, però sembla que ens estiguin prenent el pèl constantment, perquè allò va ser ja vergonyós. I ara ja hem de dir, tal com t'he dit, transmetre aquesta il·lusió perquè farem també una recollida de firmes, que la gent firmi a tope pels pobles, anirem pels pobles a dir, a vendre aquesta necessitat i per tant que s'adhereixi al màxim i tot això després els ho donarem a ells, als polítics, que són ells els que han de fer la feina. Teniu, aquí hi ha, siguin del color que siguin, perquè si ho entenen, perquè no es neguen, volen dir que també interiorment ho saben que sí. Doncs aquí tenim la nostra força, defenseu-la i a veure si llavors des de les altres esferes se dignen una mica a dir, bueno, anem a fer cas en aquestes terres i dotem-los d'un hospital, no qualsevol hospital, ¿vale? Dotat en tot lo que significa ja avui en dia la medicina. Pensem que un dels problemes que té aquestes terres és justament que tal com està, no hi ha metges, falten metges, se'n van, ¿vale? No es queden aquí, i llavors l'exemple el tenim en el tema d'infermeria, que l'infermeria s'estudia aquí i es queden aquí. Hem de fer el mateix en medicina, però per a tot això necessitem dotar d'infraestructura tot, entens? Que la gent, quan vinguin aquí a estudiar o tal, que es puguin quedar, tinguin aquell gust de quedar-se perquè tenen coses, ¿vale? Tenen on desenvolupar-se, on fer, investigar, però tot això s'ha de dotar. Sí que hi ha una part i tenim exemples com el cas del càncer del projecte EMMA i tal, no? Doncs tot això és el que hem d'anar per en este camí. Llavors és quan els metges, entre cometes, bons, doncs se quedaran aquí i no ens tocarà anar cada dos per tres a Tarragona, a Barcelona, en fi, busquem que aquestes Terres de l'Ebre tinguin el que es mereixen, però depèn de nosaltres, depèn de nosaltres. Per tant, feu esta crida a la participació demà, dissabte, a l'assemblea informativa i a la creació d'esta plataforma. No sé fins a quin punt plantejareu possibles mobilitzacions, a part d'esta recollida de signatures, si hi haurà possible convocatòria de mobilitzacions, d'alguna manifestació arran d'esta assemblea. En principi, el que s'ha de crear és la plataforma. I de la plataforma ha de sortir un grup de persones, que serà l'equip que portarà en marxa el mateix que va passar en la plataforma quan se va crear la del Jesús, de l'aparell, que es va fer també una assemblea, d'allí va sortir un equip i allí es van desenvolupar ja els passos que han de fer. Aquí hem de fer el mateix. Sortirà un equip de les persones que acudeixin, les que vulguin formar part de l'equip, i llavors, a partir d'aquell moment, serà quan determinarem què s'ha de fer, o determinaran, perquè depèn de les persones que hi hagi, no? Determinaran què s'ha de fer, com s'ha de fer i tal. No? Ja t'he dit que d'idees ja en principi en surten moltes, sí. No? Que t'he dit d'anar als pobles, és evident que haurem de fer una mobilització també importantíssima com a... Però això requereix una mica treballar-ho. No ho podem fer avui per a demà, perquè per desgràcia els pressupostos, tal com t'he dit d'enguany, ja no hi estem. Com no es puguin ara negociar i introduir una partideta o a l'ensumar que estem aquí menejant-nos i anem-nos a parar una mica, però tontos no ho som. Una vegada ens han pres el pèl, massa anys, tal com t'he dit, 2010, fins ara, anem a veure si aquests 10 anys més ja tenim fet un hospital. Molt bé, Miquel Franc i Carme Valls, moltes gràcies per vindre avui a Canal 20 Obre, a la primera columna. Que vagi bé l'assemblea de dissabte a
les 12 a la Biblioteca Mercè Lleixa de Roquetes. Sí. I us invitem a que vinguésseu allí perquè necessitem la màxima difusió d'aquest tipus d'acte. Ja sabeu que segur que hi serem. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Gràcies.